Jo començaré per lo de l'equip, que m'ha agradat molt la resposta que vostè m'ha donat. És Joanjo García, membre de Compromís, el que fa rodes de premsa parlant de mi, no? És el nostre grup el que funciona com un equip? Ah, no, és que li ho recorde, perquè vostè ha dit nosaltres som un equip. Jo crec que no. Vol que li recorde totes les dimissions i els problemes interns que tenen? Això li molesta? He dit jo no els he dit en absolut el que tenen que fer. He dit que vostès demostren dia a dia. Senyor alcalde, estic en l'ús de la paraula. Per què s'enfada? Per què s'enfada? Però per què s'enfada? Jo creia vostè parla de lo que vol. La portaveu trau informes d'ajuntaments on mana Compromís, d'Esquerra Unida, de qui li dona la gana. En el seu ús de la paraula parla del que vol i diu que si anàvem en burro, que si xàtiva la descoberta vostè. Diu el que vol, això vostè ho diu de manera continuada. Què més prenguera vostè? Que esta ciutat, gràcies, que pot viure sense vostès i s'amandes al marge de vostès. Té història i cultura suficient per a viure al marge de vostès. Gràcies a la seva gran història, perquè vostès ni se l'estimen ni se l'han creguda mai. Continuem, no? Com el senyor Ramon Vila m'ha contestat, jo li conteste. El gran equip. No vol que li faci més comentari, és de veres, són vostès un gran equip. Equip. Un gran equip que un dels seus membres, com per exemple vostè, no sabia res de gestió d'Hisenda fins a fa 3 anys. Un gran equip. Un gran equip on la major part dels seus membres desconeixen el funcionament de la Hisenda. Un gran equip que alguns dels seus regidors compren i gasten però desconeixen que han de fer una cosa que es diu retenció de crèdit. Un gran equip. Feliciten vostès entre vostès, perquè són un gran equip. Vostès no han complit el pla d'ajust. I jo no faré com el meu company, que l'ha felicitat a vostè. Jo felicitaré a la gran intervenció municipal d'este Ajuntament i felicitaré a la senyora interventora. No, a vostè no. Així, si s'han millorat els comptes, bueno, doncs vostè no està en l'ús de la paraula. És que ara en l'ús de la paraula estic jo. Vostè, a l'única persona a la que n'hi ha que felicitar és a la que els controla. Ai, clar, no és l'esforç del Partit Popular el que ha fet això, és l'esforç de qui li exigeix al Partit Popular el compliment de la llei. Malgrat això, existeixen encara factures en reparo. Senyor Vila, contestem. Els 4 milions que té Montoro, que estan fets sense consignació, i ara digue'ns perquè vostès continuen igual. Compren, ordenen, fan adjudicacions directes, partixen factures, els encanta partir factures, els encanta contratar de manera directa, els encanta perquè això fomenta una cosa que vostès practiquen des de fa 20 anys que es diu xarxa clientelar. La practiquen quan compren i la practiquen quan contracten personal, obres i prestació de serveis. Vostès s'han mantès en el poder a través d'aquesta gran xarxa clientelar. I el pla d'ajust no l'han complit. I jo estic satisfeta de que s'hagin millorat moltes ràtios. El meu grup està satisfet de que s'hagin millorat moltes ràtios. Però a mi no m'agrada enganyar a la gent. I les taxes tenen una funció diferent als impostos. I les taxes, segons diu el senyor alcalde, i aquesta frase no és meua, a la ciutat de l'esport té que pagar la gent que vull ganar perquè altres ciutadans... No, perdone. Sí, claro, això és la seva teoria, no? Ixa és la seva teoria. La gent que utilitza la ciutat de l'esport ha de pagar la taxa perquè és qui la utilitza. No, és millor baixar el FEM al 50% i no aplicar el cost real del tractament del FEM. Ah, això és més igualitari. Que just, O sigui, que jo li pague el FEM a altres que no el paguen. Perquè això vostè ho fa en caràcter electoralista. Ah, que no, que la tassa del FEM no és una tassa com la de la ciutat de l'esport. Ixa no ven o ixa ven més?
Vostès fan política electoral i se fan trampes. El senyor Tono Vidal se n'ha anat, però li senta mal que li diga tramposos, no? Bueno, tramposos no, però es fan trampes. Primer ítem, no baixar l'IBI, incomplit. Segon ítem, que les taxes responguen sempre al cost del servei. No l'he posat jo, l'han posat vostès. Incomplit. En matèria d'ingressos, reduir les despeses de recaptació. Incomplit. Incomplit o no aconseguit. I per conjuntura i per un ingrés puntual que fa la Generalitat Valenciana se complixen les ràtios, però això no vol dir ni de lluny que no se complís, que s'estiga complint el pla d'ajust. I com li dic, el nostre grup està satisfet de que s'hagin millorat les ràtios, però evidentment si vostès estan fent tot això és perquè n'hi ha un gran control des de l'oficina pressupostària i des de la intervenció municipal, perquè vostès el que els agrada és gastar, gastar i gastar. A vostès, a seus amics de la Generalitat Valenciana, ni li compte, vostès més val que no parlen d'altres, perquè vostès han donat una imatge pèssima d'este país per tot, perquè som els més coneguts per la gran corrupció i per les grans festes que vostès es muntaven. Imputats tenen ja. No, és que pareix que així, de sobte, vostès, li ho he dit abans al senyor Vila, siguen vostès immaculats. Bé, nosaltres ens donem per assabentats de l'incompliment del pla d'ajust que vostès han fet.